Bé, jo crec que hem d'aconseguir un reequilibri territorial i des de la Diputació de Barcelona, que tenim la visió posada en els 311 municipis, sabem que hi ha moltes més mancances en municipis i en polígons que estan situats fora de l'àrea metropolitana que no en els que estan dins l'àrea metropolitana. No podem excloure ningú, evidentment, però sí que tenim una voluntat, en aquest cas, de prioritzar aquells polígons que estan més malmesos, que necessiten més capacitat d'adaptació, que necessiten doncs, més inversió per posar-se al dia i sobretot doncs, que donin aquesta infraestructura bàsica econòmica a llocs del territori que necessiten que els seus polígons industrials, les seves àrees econòmiques siguin molt actives per mantenir aquell territori viu. Per tant, des d'aquesta perspectiva, nosaltres obrim aquesta convocatòria a tots els municipis, però prioritzarem, evidentment, aquelles intervencions que entenem que són absolutament necessàries a totes aquestes àrees doncs, de la Catalunya interior. Bé, per una ciutat com Igualada, una ciutat industrial, poder tenir cura del lloc on es crea la riquesa, es genera la màxima ocupació, és vital. I per tant, tenim molts dèficits arrossegats de molts i molts anys de poca inversió, de poca cura en aquests espais que són els llocs on es genera, com dèiem, aquesta riquesa, que per tant nosaltres veiem molt bé el fet de que la Diputació faci aquesta aposta, aquesta inversió de 30 milions que es convertiran en 45 milions d'euros per tot el territori. Per tant, esperem que des de les ciutats mitjanes com Igualada podem optar a tenir finançament per arreglar, per posar fibra òptica, per arreglar les voreres, per arreglar els asfaltats d'aquests polígons que en el fons són els que generen riquesa, creen ocupació i en el fons són una garantia del progrés i del benestar del nostre país. És la part principal perquè l'empresa és la que pot ocupar les parcel·les dels polígons industrials, per tant té un paper capital amb aquesta modernització dels polígons que es pretén fer des d'aquest pla que té la Diputació. Des de PIMEC ho veiem molt positiu perquè tenim 1.000 i escaig de polígons a Catalunya, tenim un teixit industrial molt potent dintre d'aquests polígons, hem passat uns anys, 8 anys de crisi, que en certa manera han fet baixar una mica les condicions d'aquests polígons per diverses raons i que ara hi hagi un pla de modernització per tornar a actualitzar aquests polígons ens sembla molt encertat, sobretot amb aquesta idea d'aconseguir que la industrialització passi de ser un 19% a un 25% del PIB. No? Bueno, la valoració, evidentment, és molt positiva. Crec que aquest tipus de plans i sobretot aquests enfocats en la reactivació econòmica i sobretot la reactivació de la indústria al nostre país són fonamentals. Pels municipis petits com el meu, Cardona, 5.000 habitants, doncs, com ha dit la presidenta, ens alegra que sigui un pla de modernització centrat també molt més enllà de l'àrea metropolitana, que abarca municipis petits i que fomenta sobretot el tema de la industrialització i que la nostra indústria no ens marxi perquè tinguem uns polígons que no tenen les condicions. No? En aquest sentit, per exemple, el nostre territori se'n podrà aprofitar segurament d'aquests projectes específics per millorar la connectivitat amb temes d'enllumenat en el qual tenim deficiències importants. Per tant, sempre és una molt bona notícia. Jo crec que és una aposta encertada a puntualitzar amb el tema de la modernització dels polígons existents. Tenim mancances també de sòl a molts municipis, però penso que la modernització dels polígons actuals també és una necessitat i crec que les línies plantejades estan en la molt bona direcció. Crec que amb això aconseguirem la modernització, aconseguirem captar noves empreses i intentarem que aquestes empreses siguin més competitives i aquesta major competència també generi llocs de treball. Per tant, jo crec que si tanquem el cercle podrem dir d'aquí uns anys que realment la inversió ha sigut estratègica i que ha anat molt bé pel territori. Perquè quan la presidenta parlava de mancomunar, nosaltres ja ens hem associat a tota una colla de municipis, ja hem fet una associació que es diu AMER, que és l'associació Riera de Caldes, i estem 6 municipis, que està Sant Feliu, Caldes, Palau, Santa Perpètua, La Llagosta, Sentmenat i Polinyà, i nosaltres ja hem començat a treballar ja fa temps amb aquest aspecte. Com a Palau sí que m'encaixa perfectament perquè és un polígon Riera de Caldes que és molt gran, que a més hi ha empreses amb un prestigi impressionant. Jo crec que aquestes empreses es mereixen perquè els polígons han quedat bastant degradats, malgrat els ajuntaments sempre hem fet aportacions, però sí que tenim que treballar tots plegats.